Esta conferencia comenzará a grabarse. Bien, pues ya estamos todos y todas. Muy buenos días a todos de nuevo y comentarles que, como bien sabéis, hoy se va a celebrar un pleno extraordinario con un único punto del orden del día, que es la clasificación y requerimiento del contrato del servicio de limpieza en edificios públicos e instalaciones municipales. Ayer muchos de ustedes que están en la comisión informativa tuvieron la ocasión de preguntarle a los técnicos presentes en aquel momento, la secretaria Paz Zaragoza y la ingeniera Inma Ross, deduzco que les preguntaría a la comisión informativa todas aquellas dudas que tienen al respecto de esta valoración del contrato, pero sí que quería comentarles algo antes de pasar a las preguntas o intervenciones. Y quiero aclararles que hoy, como decía antes, el único punto del orden del día y extraordinario es la aprobación de la valoración realizada por los propios técnicos de la casa, totalmente objetiva, mediante las bases que se aprobaron, y eso quiero recalcarlo de nuevo, se aprobaron, creo que fue en el mes de diciembre, en un pleno como este. Bases que se llevaron al pleno y a comisiones informativas pertinentes y que todos ustedes tuvieron la oportunidad de poder realizar todas las preguntas que creyeron oportunas en aquel momento. Por ese motivo, les agradecería y también sabiendo que esto es un pleno extraordinario con único punto del orden del día y que es telemático, por lo tanto, la moderación cuesta poco, que se ceñirán exactamente a el punto que llevamos hoy del orden del día. Se lo agradecería encarecidamente. Bien, vamos a tratar, como bien decía, la clasificación y requerimiento del contrato del servicio de limpieza en edificios públicos e instalaciones municipales. Y antes de nada, de las intervenciones, ¿quieren realizar alguna pregunta? Me va a disculpar, pero tengo casi el 90% de la gente la tengo congelada. No sé qué pasa, seguramente seré yo, pero estoy aquí en el despacho y generalmente siempre funciona bien. Yo te sin ver, ¿Tú me sabes ver, Felipe? ¿Será yo te oigo y veo a todo el mundo moverse, Yo también. Yo también. Os tengo que decir que estáis todos congelados. Lo siento. Hay un problema importante con la imagen y creo que a lo mejor el sonido está llegando bien, pero con la imagen hay problemas. Yo no lo tengo, el problema con la imagen. Yo os veo a todos congelados, por lo tanto, tomad la palabra a los portavoces. Yo os veo a todos. Señor Mateos, ¿quiere hacer alguna pregunta o pasamos a intervención? Yo intervenciones. Yo ya. Vale. Señora Sánchez. Yo paso a intervenciones directamente. Señor Ventura. Sí, intervenciones también. Vale, muchas gracias a todos y a todas. Del su autor, señor Mateos. Bien, muchas gracias, señor alcalde. Y nada, como recordaba el alcalde, pues evidentemente, pues esto, la comisión de ayer, yo creo que se estuvo haciendo un trabajo importante. Además, la prueba la tenemos, que fue una comisión que duró aproximadamente una hora y media, donde todos pudimos hacer las preguntas y las intervenciones que teníamos y nuestras dudas, ¿no? Y a partir de ahí, pues hoy venimos aquí a un pleno. Nosotros, evidentemente, lo que traemos aquí, como también ha comentado el alcalde, es consecuencia de lo que se aprobaba en el pleno de diciembre y, evidentemente, refleja pues una propuesta política en cuanto al modelo de gestión que, evidentemente, pues nosotros ya en su momento pues votábamos en contra. Evidentemente, este modelo no es nuestro modelo, es un modelo claramente neoliberal, que yo creo que no es el modelo, no solamente en cuanto al modelo de gestión, sino también en cuanto a los criterios que se han adoptado a la hora de establecer la puntuación y la adjudicación, que eso sí que es lo que un gobierno tiene la capacidad de decidir, no es nuestra propuesta política. Y evidentemente, nuestra propuesta, cuando nosotros estuvimos trabajando en el equipo de gobierno anterior, estaba en una línea completamente distinta.
evidentemente, en el contexto actual, yo creo que es fundamental la puesta en marcha de iniciativas de contratación pública responsable para fortalecer esa alianza entre el sector público y la economía social y solidaria, principalmente con el objetivo de transformar nuestra economía y nuestro modelo de desarrollo. Sin embargo, el modelo que traemos aquí para esta adjudicación es un modelo claramente, vuelvo a repetirlo, neoliberal, donde lo que prima en la adjudicación, como se pone de reflejo en las bases de baremación, principalmente es el criterio económico, porque toda aquella puntuación que se establecía como criterios ambientales o de sostenibilidad, pues evidentemente se han reflejado que son realmente insignificantes a la hora de establecer la adjudicación en este momento, ¿no? Yo creo que tenemos que recordar que cuando gobernaba el cuatripartito, donde el PSOE no tenía mayoría absoluta, pues celebramos, vuelvo a decirlo, como lo dije en diciembre, esa trovada comarcal win-win de contratación de personas con discapacidad intelectual, que en estos momentos, en este pliego, en estos criterios de adjudicación, para nada aparecen, y esos son criterios claramente políticos. Y en aquel momento nosotros analizábamos la oportunidad con este contrato de incluir cláusulas sociales en la contratación, incluso con este modelo de externalización que ustedes están trayendo aquí y que nosotros también en aquel momento barajamos esas cláusulas sociales. Y veíamos claramente que lo primero que teníamos que hacer era modificar el objeto del contrato. Es el deber ese de recoger los objetivos sociales y ambientales de la oferta. Lo que no es de recibo, evidentemente, es establecer unos criterios de adjudicación, como establecieron en el pliego, que son los que luego traemos aquí en cuanto a la baremación, donde se nos dice en una línea aproximadamente que los criterios, porque una empresa diga que va a utilizar productos ecológicos, que no sabemos los productos ecológicos que van a utilizar, simplemente con eso decir que estamos cumpliendo criterios ambientales. Para nosotros, la inserción, en este caso, en este contrato, era una herramienta principal para todo lo que entendíamos que era el objetivo social y debería de haber constituido el objeto del contrato, es decir, esa inserción sociolaboral de personas y colectivos desfavorecidos a través de la prestación del servicio de limpieza. Lo que ustedes traen aquí ni siquiera cumple con que la inserción hubiese sido un objetivo accesorio en el criterio de adjudicación. Por tanto, evidentemente, nosotros para nada compartimos este modelo que traemos aquí en cuanto a la adjudicación, pero porque además luego podremos ver cómo la empresa que se propone en cuanto a los criterios de adjudicación a ustedes, porque evidentemente lo único que les ha primado es el criterio económico, vamos a tener que estar adjudicando a una empresa donde, si ponemos en un buscador de Google, podemos observar todos los incumplimientos que se vienen produciendo y con las diferentes manifestaciones de los trabajadores, ¿vale?, con respecto a los incumplimientos en el pago de nóminas. Para nosotros, evidentemente, ustedes, con lo que establecieron en el pliego de diciembre, han primado por un criterio económico. Para nada han tenido en cuenta criterios sociales y criterios ambientales, y el resultado de lo que ustedes decidieron en diciembre es lo que ustedes traen en estos momentos en este pleno de aquí. Nosotros consideramos que es una oportunidad perdida para haber demostrado el carácter social de lo que realmente un gobierno de izquierda se supone que tiene que hacer, y evidentemente nosotros ya anunciamos que vamos a votar en contra de esta propuesta. Con respecto a las dudas técnicas, consideramos que hay algunos flecos que todavía no nos quedaron algunos claros, que evidentemente antes de pronunciarlos los vamos a estudiar con detalle, y si es así, pues ya lo comunicaremos a continuación. Pero en principio nosotros queremos claramente manifestar la pérdida en cuanto a la oportunidad en la adjudicación de este contrato, y por tanto el grupo de Esquerra Unida va a votar en contra de esta adjudicación. Muchísimas gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Sí, en coherència amb el plenari de desembre, en el qual s'aprovarà el plec de condicions d'esta adjudicació que s'aprova avui en el plenari extraordinari, el grup municipal Compromís votarà en contra
per una raó bàsica, s'incomplís un acord previ plenari per al qual s'establien criteris socials en la contractació pública d'este servei en particular, de neteja de les instal·lacions públiques i edificis municipals. Des de Compromís votem en contra d'esta adjudicació, igual que farem en la mateixa línia en el plenari de desembre, perquè considerem que s'ha deixat fora i que vostès, socialistes de Silla, no han apostat per introduir un criteri qualitatiu per avaluar en termes socials la relació de qualitat d'aquest contracte de neteja. Tot i que hi ha acords plenaris per unanimitat durant el passat mandat, on sí que varen aprovar vostès i ara es posen una contradicció, introduir aquests criteris socials tal com contempla la llei del sector públic, de contractació del sector públic, en el seu article 145.2, apartat 6. Amb això, vostès, com a govern socialista, doncs, tanquen la porta a tindre un servei de neteja municipal inclusiu i el programa Win-Win de plena inclusió i del Centre Ocupacional Tola de Silla per impulsar el treball amb suport de les persones amb discapacitat intel·lectual. Nosaltres no compartim que vostès deixen fora els criteris socials en aquesta contractació. Des del grup de Compromís lamentem la pèrdua d'aquesta oportunitat, perquè per a nosaltres governar significa gestionar per transformar i millorar la qualitat dels serveis públics municipals, encara que externalitzats. Tampoc s'ha fet cap intent per estudiar una possible municipalització d'aquest servei, que encara haurà possibilitat més els criteris socials i mediambientals que reconeix a un govern progressista i d'esquerres. Com ja saben, vaig votar en contra en el plenari de desembre, ara torno a votar en contra perquè darrere s'haver apostat haver inclòs el certificat RSC ISO 26000, que acredita i la responsabilitat social corporativa que han de tindre les empreses en la contractació pública quan un govern vol que s'introduïsquen criteris socials en la matèria de contractació. En aquest cas no s'avalua aquesta certificació i per això aquest criteri tan objectiu i avaluable considerem que haver afavorit aquest criteri social en el contracte de neteja. Altre aspecte és el que considerem la falta de previsió a l'hora d'avaluar també com una possible millora el dotar aquesta contractació pública d'un pla d'estabilitat de la plantilla de les dones treballadores de la neteja. D'aquesta manera, doncs, tornem a córrer el risc de perpetuar la temporalitat de més del 50% de la plantilla del personal de neteja i subroguem una plantilla feminitzada marcada per les desigualtats de gènere. Després, ja per a rematar-ho, i com a exemple d'una política de dreta mercantilista d'un govern socialista que ha perdut el socialista i l'obrer, vostès premien una bolsa de 1.000 hores de neteja sense regular i sense concretar si se tracten d'hores extraordinàries, nocturnes o en cada setmana, cosa que pot repercutir també o perjudicar a les treballadores de la plantilla. Per tot això, el grup Compromís per Silla doncs, votarà en contra d'aquesta adjudicació en coherència amb els vots previs realitzats en els plenaris tant de l'anterior mandat com el plenari de desembre. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura, el seu torn. Moltes gràcies i a tots. Bé, doncs efectivament tenim el punt del servei de neteja d'edificis municipals i d'instal·lacions municipals i que en aquest cas estaríem parlant en quant a lo que és la proposta d'adjudicació en base a els informes que s'han fet i el que s'ha aprovat per la mesa de contractació. Si bé que és de veres que evidentment com no pot ser d'una altra manera i com ja s'ha apuntat, aquest informe i es proposta bé com a conseqüència dels plecs que se varen aprovar en el ple del mes de desembre. I, per tant, és una conseqüència aquesta proposta en base a la valoració que s'ha fet en base als plecs que se varen aprovar en el seu moment.
plecs que efectivament el grup popular en aquell moment varen votar en contra perquè consideraven que no estaven suficientment desenvolupats i de fet varen proposar en aquell ple que el punt es quedara damunt de la taula per a que se pogueren desenrotllar aquells plecs. Jo crec que el temps ens ha donat la raó. De fet, durant el procés que s'ha tingut durant aquests temps, durant el procés s'ha tingut que suspendre el procés de presentació d'ofertes per part de les empreses que anaven a licitar, perquè n'hi havia termes que se tenien que aclarir. I algunes de les qüestions les estaven plantejant ahir en la comissió. Va ser, com també s'ha apuntat per algun altre portaveu, va ser una comissió realment molt positiva, molt fructífera, en el sentit de que se pogueren aclarir algunes qüestions i on els diferents portaveus varen poder plantejar una sèrie de qüestions que se varen contestar, però n'hi hagueren altres que, encara que en tota la bona voluntat per part dels tècnics, n'hi hagueren qüestions dels que varen plantejar el grup popular que no se pogueren contestar. No se disposava la informació en aquest moment. Avui, que és el plenari on s'aprova aquesta proposta, pues a dia d'avui a nosaltres n'hi ha informació que continuem sense tindre-la i que ara, en aquests moments, molt breument, vaig a recordar. El grup popular no disposa de quin és el cost anual del personal que se va a subrogar. En l'informe de la enginyera i també de l'informe de la CAP de Recursos Humans se parlava que n'hi havia un tècnic especialista que consta en la documentació de l'empresa, que segons la enginyera i el treballador realment no ha fet treballs. No consta el que seria el salari anual d'un dels treballadors. És informació que el grup popular no disposa. Per una altra part, estaguem fent preguntes sobre l'empresa que se proposa per a la seva adjudicació. Varen preguntar si aquesta empresa se tracta d'un centre especial d'empleo. Aquesta pregunta no se me'l pogué contestar en la comissió. També varen preguntar si se té constància de quina experiència que té aquesta empresa, si tenim referències de que aquesta empresa ha treballat en altres ajuntaments o en altres administracions i quina és l'experiència que té. Nosaltres també hem vist, com avui en dia ocorreix, que n'hi ha informacions de l'empresa en internet, però bueno, nosaltres evidentment no se volem guiar per la informació que pugui haver a internet perquè pot ser no exacta, i per això sí que preguntàvem si l'Ajuntament disposava de quina experiència l'empresa, i és una informació que no se mos pogué facilitar. Per una altra part, en l'informe de la enginyera, se parlava una de les qüestions, un dels requisits que se posava en el ple, o un dels criteris, era que sempre que fos possible que la neteja s'efectuava durant hores que no estigueren ocupats els locals o dependències pels usuaris. I en la proposta que presenta aquesta empresa, en alguns dels centres no se compleix aquesta condició. Varen preguntar quins centres no complien aquesta condició. La enginyera no disposava en aquest moment de la informació. Digué algun centre que recordava, però no tenim tampoc exactament quins centres complixen aquesta condició. Per una altra part... Senyor Ventura, vaig acabant, que ja passa mig minut, per favor. Vale, acabo ja ràpidament. Per una altra part, varen fer una referència sobre la documentació de la empresa, que per una part no veiem clara. Alguna cosa se'ns va aclarir, però altres qüestions. Per tant,
Anem a esperar al segon torn perquè vostès puguen explicar i a partir d'allà determinarem el nostre vot. Gràcies. Moltíssimes gràcies, senyor Ventura. Senyor Cuenca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, com s'ha recalcat des del principi d'aquesta comissió, el que venim és a fer una proposta d'adjudicació a l'empresa que, segons els criteris del ple que se va aprovar, ha obtès la major puntuació. Evidentment, això no és l'adjudicació definitiva, sinó que és el pas previ per a plegar la definitiva. Ara, aquesta empresa ha d'acreditar tots els condicionants que la llei indica que té que complir i, per tant, doncs, bueno, esperem a que aquest pla que se li doni pugui complir-ho. Però, bueno, jo, escoltant el que la majoria de portaveus han dit, començant pel final, el senyor Ventura, mira, hi ha coses que no estan en l'explex, això no se pot saber. És que l'experiència que s'ha d'acreditar, això és més quotidió que altra cosa. És a dir, i buscar per Google el que aquesta empresa fa o no fa, no me pareix un criteri seriós perquè s'aparta dels condicionants que la llei de contactes establís. És a dir, uno quan fa plex i el que intenta és que l'empresa que millor s'adapta a aquests plecs, la que presenta la millor oferta econòmica, en fi, la que més interessa a una corporació, a un ajuntament, a una administració pública, se quede en aquest contracte, el que no pot fer és anar per Google a veure si aquesta empresa fa o no fa, no sé. Jo suposo que si l'empresa té problemes no podrà acreditar la solvència o no podrà acreditar moltes coses i quedarà descartada i el procediment seguirà endavant de la segona empresa. Crec, vale? Però mira, l'únic polític que se pot debatir així, dins dels plecs, perquè nosaltres, és a dir, l'equip de govern ha agafat els plecs que li ha proposat la part tècnica, és el tema de municipalitzar o no municipalitzar. Això sí que era un tema polític, un debat que ja s'ha donat en el seu moment i que aquest grup va decidir que per condicionants polítics no podia acceptar una municipalització d'un servei que no se considerava essencial. De fet, aquest servei, el 98% de les administracions el presta d'una manera externa, perquè també se creu, en certa manera, la política d'externalització de certs serveis que actuen per a l'administració. Tot no pot ser públic, evidentment. Tot no és sanitat, tot no és educació. Per el tema de les clàusules socials d'inserció, mira, se va valorar el problema que s'hi fica en damunt de la taula per a poder seguir endavant en aquest ple, però és que hi ha un problema entre l'actual legislació i les clàusules socials que impedeixen que els contactes fiquen endavant. Perquè el moment que se fiquen clàusules socials, la gent deixa de licitar. I això és un problema, perquè molts contactes se queden deixats. Per tant, sí que reconeguem que hi ha un problema, no és un problema que es genera un ajuntament, sinó que ha de ser més a nivell global, però sí que s'ha advertit per part de tècnics que tot el que veig si tenen clàusules socials els últims contactes, de fet, havia quedat deixat. De fet, ni les conselleries ni la majoria d'ajuntaments estan ficant aquestes clàusules socials en certs contractes, per exemple, en neteja. Tenim en compte que l'empresa adjudicatària té que subrogar-se un personal i que, per tant, a partir d'aquí té que seguir treballant. I la lluita contra la bretxa salarial, la lluita contra la inclusió, la lluita contra la diferència de gènere, contra la igualtat de gènere, jo crec que aquestes lluites no se tenen que fer a través, principalment, de plens de condicions. Plens de condicions es marca una llei, que és la de contractes, que està molt generalitzada. Això se fa a través de tres lleis. A través de pujar el salari mínim interprofessional, a través de crear polítiques d'igualtat, però un plec no pot determinar aquest tipus de qüestions i és complicat en aquest aspecte. El govern el que ha fet és seguir-se sempre pel criteri tècnic. Per què? Pues perquè és un plec, una condició que és molt, molt tècnica. Què hem fet? Un plec que està i s'han valorat com a positiu, que pot tindre millores, evidentment. Però mira, a mi altres ajuntaments que l'han vist colgat el ple en la plataforma de contractació ja estan cridant per veure-lo, perquè arreplega moltes millores i moltes oportunitats a través de la Covid, que està molt bé. I fica la posició de l'Ajuntament en posició molt bona cap a l'empresa que és l'adjudicatària, cap al servei que té que prestar, i, en fi, si el que se tracta és que les condicions que aquesta empresa oferisca a la ciutadania, a l'Ajuntament, siguin les més òptimes. I jo crec que aquest ple aplica en aquestes condicions a oferir-ho. Si l'empresa adjudicatària al final és aquesta, perfecte. Què tenim que fer ara? Simplement el que fem ara en el ple d'aquestes és vigilar, ser conscients de com hem d'actuar i ja està. És a dir, no hi ha res més que afegir. I el més valorable de tot això, el primer és agrair el treball als tècnics que han fet una llavor formidable. I el segon,
quan més apart de la política, del tràmit del ple i del tràmit de l'adjudicació, millor. Ja la llei així no ho preveu, i és una llei ja molt dura i molt estricta en aquest aspecte, els condicionants polítics externs es debatenem abans del ple. Per tant, jo, amb això estem a votar a favor de la proposta. Ahir va ser una comissió llarga, extensa, densa. Crec que se podia haver aprofitat més el temps abans per a poder utilitzar el tema dels tècnics, però n'he recordat una cosa molt important, és que portem 11 anys, 11, quasi 12 en precari en aquest contracte. I quan deixen la fiscalització negativa perquè no n'hi ha un contracte, sí, factures, tal, i acaben seguint això, alcalde, el primer que fan és criticar que portem molt de temps sense tenir un contracte que dona cobertura d'això. Avui és el dia que es comença a acabar-se això. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Pencà. Bé, obrim un segon torn de paraula. Senyor Valentí Mateos. Sí, senyor alcalde. Bien. Qué lejos quedan aquellas conversaciones que teníamos en el cuatripartito. Qué lejos aquellos intercambios de opiniones cuando hablábamos de la empresa municipal de servicios públicos de Almusafes, de un ayuntamiento que gobierna el Partido Socialista, y hablábamos de la potencialidad de las herramientas que podía tener un ayuntamiento con una empresa pública de gestión de servicios públicos. Qué lejos queda, o que también como consecuencia de esa mayoría absoluta, pues realmente este Partido Socialista pues saca claramente cuál es su modelo de gestión, que no tiene nada que ver con aquel en el cual pues tenía que negociar con más partidos en el gobierno que teníamos en el cuatripartito. Evidentemente este no es nuestro modelo de gestión, pero incluso podíamos entender, y nosotros nunca hemos criticado que hubiesen que estas facturas de limpieza de Ballester estuviesen en tema de, por el tema de fiscalización, nosotros nunca hemos hecho esa crítica, pero incluso podíamos entender que en un momento dado, para salvar puntualmente en un periodo de tránsito, pudiésemos sacar una externalización del servicio para poder constituir y crear esa empresa pública. Pero es que ustedes eso no lo tienen ni en mente, señor Iván. No lo tienen ni en mente. Y nosotros, evidentemente, respetamos el trabajo de los técnicos, pero hay que decirlo también claro, los técnicos cobran para eso. Y nosotros somos técnicos y en los sitios donde trabajamos se nos retribuye para ello, ¿vale? Pero los políticos también cobramos para decidir lo que tenemos que decidir. Y nosotros decidimos sobre el modelo de gestión. Decidimos sobre los criterios de adjudicación. ¿Me entiende, señor Iván? Y nosotros podemos decidir, en este caso, si uno de los criterios de adjudicación podría ser, por ejemplo, el compromiso de emplear al menos a un 20% de personas con dificultad de acceso al mercado laboral. Eso es hacer socialismo, eso es hacer política de izquierdas. Y por desgracia, este pleno con esta adjudicación no lo tiene. ¿Por qué? Porque hemos primado el criterio económico. Hemos optado claramente por un modelo neoliberal. Y por eso nosotros le decimos, señor Iván, que nosotros votamos en contra de esta adjudicación. Respetando el trabajo de los técnicos, sí, pero mostrando claramente que nuestros criterios políticos de gestión no tienen nada que ver con lo que ustedes están aquí planteando. Entonces, separemos lo que es el trabajo técnico de lo que es el trabajo político, ¿me entiendes? Cuando nosotros aquí planteamos cosas, no le estamos diciendo a ningún técnico lo que tiene que decir en su informe, pero un técnico tampoco nos tiene que decir a nosotros cuáles son los criterios sociales y ambientales que creemos que tienen que primar en la gestión de un servicio. Y si por adoptar determinados criterios sociales y ambientales hay empresas que no se quieren presentar, ¡ole! Mejor, no son las empresas con las que nosotros queremos trabajar, porque optamos por otro modelo más sostenible y tenemos que primar por aquellas empresas que estén en la línea nuestra de trabajo. Pero eso es una diferencia de gobernar para las personas o que las personas estén al servicio de la política. Nosotros hemos venido aquí para poner la política al servicio de las personas. Muy bien, muchas gracias, señor Mateos. Señora Sánchez. Sí, yo tampoco me extendré. Manifestar que desde Compromís lamentem que este contracte de neteja isca endavant sense criteris socials.
El treball tècnic, evidentment, és sempre valorable i impecable, com no podria ser d'altra manera. El que trobem a faltar així és política. Política a l'hora d'adjudicar els criteris que puguen decidir un millor servei públic i unes millors condicions tant per a les persones que treballen com per anar incorporant progressivament persones amb diversitat funcional en els contractes que l'administració, que el nostre ajuntament, vaig a realitzar. Concretament en Estres sí que existia un acord plenari per introduir aquest programa Win-Win del Centre Ocupacional Tola i poder incorporar persones amb diversitat funcional en la neteja de les instal·lacions públiques. Nosaltres considerem que en aquest marc de la responsabilitat social corporativa l'Ajuntament de Silla perd una oportunitat cabdal per a poder introduir aquests criteris socials i polítics i que també poden ser objectivables des del punt de vista tècnic, com ja n'hi ha diferents opcions en diferents contractacions i n'hi ha també experts que assessoren en aquesta matèria. Jo crec que no ha hagut voluntat política d'introduir-los. Jo vull un ajuntament que lluite contra la precarietat laboral feminitzada i que lluite per la inclusió social de les persones i no veig reflectit aquest ajuntament en aquesta adjudicació de neteja a una empresa que no ha pogut aportar cap empresa aquests criteris socials o aquesta responsabilitat social corporativa que nosaltres desitgem per a la contractació pública dels serveis municipals. Jo de veritat que lamento molt que vostès no introduïsquen aquest criteri social i que, a més, consideren que tot és tècnic. No, tot no és tècnic. En els polítics hem de també dir quins criteris, quines decisions al respecte de la contractació pública volem per a les empreses que treballen en el nostre poble i en el nostre ajuntament. I, evidentment, reitere, el model de gestió podria haver-se intentat fer una empresa pública, no s'ha intentat de ninguna manera, no hi ha cap informe que avale o desautorice o siga desfavorable a poder estudiar la creació d'una empresa pública de neteja. Per altra banda, en aquesta contractació o en aquesta privatització s'impulsa un model basat en el mercantilisme, com he dit, premien les hores, més hores, tot és quantitatiu, no hi ha res de qualitatiu en aquest contracte i nosaltres, per totes aquestes raons i per els vots emesos amb anterioritat en els anteriors plenaris, votarem en contra. Moltes gràcies, senyor Sánchez. Senyor Ventura. Sí, moltes gràcies. Bé, pues lamentem que algunes de les preguntes que van plantejar ahir en comissió, de les quals no van poder obtenir resposta, avui tampoc en el plenari obtenim resposta. I així difícilment se pot acabar de valorar. En qualsevol cas, respecte de la informació que sí que disposem, volguem dir lo següent. I és que bueno, és clar que en aquest cas, en els plecs que es van aprovar, que el Partit Popular en el seu moment, com he dit abans, ja van votar en contra, efectivament, la proposta criteri econòmic ha sigut determinant. De fet, efectivament, esta és l'empresa que vostès proposen és la que ha fet la millor oferta econòmica. Això és indubtable. Però, al mateix temps, segons el propi informe que ha fet la enginyera i que així ho ha establit també la mesa de contractació, aquesta empresa que se proposa és la que ha quedat en quart lloc en el que és en l'avaluació del projecte per a la prestació del servici. És a dir, en el que seria en la part tècnica, en el que seria en la part de qualitat de lo que és el projecte del contracte, aquesta empresa ha quedat en quarta posició. I que és de veres, com he dit, que en l'oferta econòmica ha sigut la primera. Però, efectivament, se pot veure que al final el criteri econòmic és el que ha sigut determinant a l'hora de proposar l'empresa. Parlàvem, i una de les qüestions que plantejàvem, si se tenia informació de l'experiència que té aquesta empresa.
I nosaltres considerem que això efectivament se hauria d'haver tingut en compte, perquè estem parlant d'un contracte de la neteja de tots els edificis municipals, de totes les instal·lacions municipals, i que a més té un pressupost de licitació, com vostès saben, de més d'un milió d'euros, d'un milió 120.000 euros, si comptem l'IVA, per als dos exercicis. O sigui, que estem parlant de quasi 600.000 euros al cap de l'any, el que és el pressupost de licitació. Per tant, és un contracte molt important i probablement hauríem d'assegurar-se que l'empresa a la que vinga sigui una empresa que efectivament siga tingui una experiència. Miren, en el contracte, en l'informe de la ingeniera, part tècnica ens parla de, de que, ja ho he dit abans, no ha determinat en alguns centres si els horaris vagin a ser compatibles. No incluís, per exemple, en la proposta una aplicació informàtica dels controls dels temps. No incluís el servici de neteja de grafitis en les façanes dels edificis. Les empreses sí que incluïen. No incluís el protocol de desinfecció per positiu en Covid-19, que altra empresa sí que incluïa. És una empresa que, òbviament, aporta maquinària, però que altres empreses incluïen més maquinària. Sí, acaba de seguida. Per tant, considerem que haurien de disposar de la informació de l'experiència que té aquesta empresa, que no la disposem. I, clar, és una cosa que ens crida molt l'atenció. Ens crida molt l'atenció perquè resulta que aquesta empresa, segons la informació de la que nosaltres disposem, es va constituir el 26 de juny del 2020. O sigui, que estaríem proposant que s'adjudique el servici de neteja d'1.200.000 euros a una empresa que en aquests moments no fa ni un any que es va constituir. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Ventura. Per acabar, senyor Paca. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, de la intervenció del Partit Popular, pareix ser que algú ha eleccionat el Partit Popular sobre el criteri d'aquesta empresa. És a dir, n'hi ha que preguntar quina és l'experiència que ha tingut. Això no és objectiu ni objectivable en un contracte, ni de neteja, ni de transport, ni de qualsevol altre contracte. És a dir, un no pot alçar el telèfon i veure que ha fet aquesta operació per allà. Això no és objectivable, que això és il·legal, senyor Ventura. Que això és il·legal. Que l'empresa no té experiència i té només un any constituïda. Bueno, és un decrèdit? Pues jo no ho sé. A lo millor s'ha acabat i l'empresa és un pufo que han muntat. Tal. Pues és possible, però en els criteris de valoració que s'han tret, el tècnic ha dit que ixa, la mesa ha dit que ixa és la que se té que proposar. A lo millor ara se demana la informació i no complix i, per tant, pues bueno, se té que passar a la segon o a la tercera o a la quarta. Així no funcionen aquestes coses. Però averiguar a una empresa que va adjudicar com ha funcionat, depèn de qui. O sigui, a la meva toques un ajuntament i diu que va molt bé i toques un altre i diu que va fatal. Jo crec que aquests criteris són del passat. Són antes de la llei de contractes actual. I això, doncs, bueno, ja ha tingut l'administració prou pufos per culpa dels polítics d'aquestes pràctiques, de quidrar, de negociar, de veure i d'averiguar tant de les empreses. Dixi-li els tècnics. I aquests criteris són els que no fallen. Per almenys són els que menys fallen, ¿vale? I després ja els companys de govern, de legislatura. Miren, la política té raó, se fa per canviar les coses, senyor Mateo. Vostè tingué 4 anys per fer aquest pliec i canviar les coses. 4. Aplicar els criteris que vostè volia. Per fer la política que vostè volia. Però, claro, no ho va fer. Claro, és que les coses són molt bonico. Ser d'esquerres i dir que uno és molt d'esquerres, però quan té que aplicar les coses no les aplica. Quan torna a la posició, torna a reivindicar que és d'esquerres. Mira, ser d'esquerres és gestionar de la millor forma possible els recursos per aplegar a la més gent possible d'aquest poble. I no deixarà ningú darrere en l'intent. Això és el d'esquerres. Això és el d'esquerres. Empreses públiques, compromís ara per una empresa pública. Pues en el tema de l'aigua no ho tenia molt clar la legislatura passada. No ho tenia gens clar. De fet, jo crec que no ho tenen vostès en els programes electorals, aquí no. Per què? Perquè és una cosa que és costosa, que costa molt de fer, costa moltíssim. Costa molt d'implementar. Aquest ajuntament acaba de ser una crisi econòmica important i el que no pot fer és caure en una altra per precipitar-se. Crec que n'hi ha que assolir el que tenim que assolir i a veure com ho podem fer. D'acord? Per tant, aquesta és la proposta que portem. Podrà ser millorable, evidentment, però jo no sentim ningú criteri que la pugui millorar. Podrem incluir cada servei socials? Sí. En govern dels partits que estan criticant no les incluïixen. Per alguna cosa serà.
Per tant, no fem demagogia. No diguem que anem a fer una cosa de l'oposició i quan estem en el govern no la fem. Perquè això la gent no s'ho creu. I això no és ser d'esquerres, senyor Mateus. Ser d'esquerres és dir les coses i complir-les fins al final. I canviar les coses quan se poden. Quan vostè pugui canviar-les, no les canviar. Per alguna cosa serà. Gràcies. El que portem és estar i estem molt orgullosos del que portem i del treball que s'ha fet. Esperem que el contracte és que ve i que per fi s'acabi una lacra que té aquest Ajuntament, que és 11 anys sense la major contratació adjudicar com cal. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Moltes gràcies per la seva intervenció. Bé, doncs s'ha acabat. Sí que jo, si de veres, jo s'entenc, crec que en part a tots, però volia fer una xicoteta reflexió al respecte, no? Antes d'acabar aquest punt un i de l'hora del dia extraordinari. Miren, quan jo vaig entrar d'alcalde vaig prendre una sèrie de decisions que jo crec que èticament són correctes per a la política, per a sanejar la política. I és que ningú polític, mentre jo fos alcalde, formaria part d'una mesa de contractació i ningú polític faria, tindria o interferiria en la redacció de contractes o bases de lloc de treball. I és el que estem fent. Realment podem pensar que la política té que interferir en aquest tipus de coses. Nosaltres, el grup socialista, pensa que no. És de veres, com bé ha dit el meu company Ivan Cuenca, la decisió és no municipalitzar-la i externalitzar-la i en mans dels poders tècnics ho han deixat. Jo crec que així el poble podrà dormir més tranquil. I nosaltres també. I ho dic molt en sèrio, perquè crec que els tècnics velen sempre per l'interès general. I si aquesta empresa, que és la que els tècnics han decidit en base als criteris, aporta la solvència tècnica, l'econòmica, presenta el seguro, presenta la fiança de 40.000 euros que li han demanat, la capacitat de l'empresa, que no tinga ningú deute en Hacienda i el pla d'igualtat, que no pot ser d'altra manera, pues serà la guanyadora perquè els tècnics, segons els criteris i la valoració que han fet en les bases aprovades, és la que millor defen els interessos del poble de Silla per a la neteja, ni més ni menys. Tenim que entendre que avui en dia els polítics estem per a marcar una línia política, però deixem treballar en el que són els plecs de condicions i les meses de contractació als tècnics, perquè encara estem patint en aquest Ajuntament moltes meses que polítics ficaran la mà i encara estem d'aquells polvos, estos lodos. Bé, dit això, vots a favor de la proposta? Deduís que el PSDB... Falta una concejala del PSOE. Vicente, falta Amparo, Pues... Si no está, no pues se nada. Encuentra. Ah, ahí está Amparo. No está. Vale, pues nada. Ya. ¿Votos a favor de...? No, no, ya está. De esta... Ya vale. Te veo, Amparo, ya. Deduzco del PSPB y sí, y creo que... Y es que no veo la pantalla, disculparme porque os veo a todos congelados y a todas, ¿de acuerdo? Disculparme. Vale, deduzco pues, que por las instituciones todos votan en contra. El resto de grupos vota en contra, ¿no? Si no dice nadie lo contrario... Que Ronega sí, vota en contra. Compromís vota Sánchez. En contra. Vota en contra. Partit Popular en contra. Perfecte. Vale, pues el PSPB, el portaveu, vols parlar tu, Ivan? A favor. Vale. Senyora secretària, no hi ha ningú punt d'ordre del dia i al ser extraordinari no hi ha ruegos i preguntes, per tant, damos por finalizado el pleno. ¿De acuerdo? Muy buenos días a todos y a todas. Buenos días. Hasta luego. Hasta luego. Adiós. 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 Adiós.